Des que el 1990 l'Organització Mundial de la Salut va eliminar l'homosexualitat de la llista de trastorns sexuals, es va adoptar la data del 17 de maig com a Dia Internacional de la Lluita contra l'Homofòbia, Lesfòbia i Gaifòbia, la Bifòbia i la Transfòbia. El Govern de la Generalitat de Catalunya, els ajuntaments i les institucions catalanes, el Consell Nacional LGTBI i les entitats s'adhereixen a aquesta jornada, que recorda que cal donar resposta a tota situació de discriminació, d'injustícia i de violència envers les persones per llur identitat de gènere o llurs orientacions sexuals i afectives. En principis d'equitat i de no discriminació són elements fonamentals dels drets humans. Així ho recull la llei 11/2014 del 10 d'octubre per a garantir els drets de les lesbianes, gay, bisexuals, transgèneres i intersexuals i per a erradicar l'homofòbia, bifòbia i la transfòbia. El conjunt de les institucions catalanes expressen amb ferma voluntat de continuar implementant aquesta llei en tot el seu abast, per erradicar qualsevol situació de discriminació i assegurar que la diversitat sexual i afectiva es pugui viure en plena llibertat. I també vol expressar la voluntat d'assegurar el compliment d'aquesta llei i el seu desplegament a tot el territori mitjançant la xarxa territorial de serveis d'atenció integral LGTBI, per tal de reconèixer, visibilitzar i posar en valor les diversitats sexuals i d'expressió de gènere i atendre de manera integral en cooperació interadministrativa i interdepartamental de les persones dels col·lectius i llurs entorns. Així mateix, la societat catalana vol mostrar el seu suport i reconeixement a totes les persones que han estat perseguides o que han patit discriminació o violència per llur identitat o orientació sexuals. Aquí o arreu del món, on encara persisteix aquesta persecució en un important nombre de països, amb penes de presó, tortura o fins i tot la mort. És per això que també reivindiquem la protecció i el refugi de les persones LGBTI. Amb motiu d'aquesta jornada, doncs, condemnem totes les actituds de rebuig, prejudici i d'hostilitat envers lesbianes, gais, bisexuals, transsexuals i intersexuals. I apostem per la llibertat i la igualtat en una societat democràtica i plural. Fem una crida als poders polítics, institucions, entitats i col·lectius a erradicar qualsevol tipus de discriminació i violència per raó d'identitat de gènere o d'orientació afectiva i sexual. Enguany, i a causa de la situació d'excepcionalitat que vivim causada per la pandèmia de Covid, reivindiquem de manera molt especial la salvaguarda dels drets de les persones del col·lectiu LGBTI, siguin les situacions de confinament, siguin els espais públics, un cop aquests finalitzi. I ens comprometem a una especial atenció i seguiment de totes les situacions de vulnerabilitat per a que cap persona d'aquest col·lectiu LGBTI no en surti discriminada.